Bruixes de colors ben vius, greixoneres per la cuina tradicional o plats. I també porta espelmes que completaran la decoració de qualsevol llar. Són petits exemples del que es pot trobar a partir d'avui a la Fira del Fang de Marratxí. La fira ja ha arribat a l'edició 31, cosa que confirma que està ben consolidada. Ha estat inaugurada avui de matí pel president del govern, José Ramón Balsà, i pel batle del municipi, Tomé Oliver. La Fira del Fang de Marratxí obri les portes al recinte firal del municipi, on desenes de parades mostren al públic l'art de convertir un pot d'aigua i terra en peces artístiques d'usos ben diversos. Bueno, nosaltres, el meu home, el que pinta és el son mural de ceràmica. Som ollers de tota la vida, és la nostra posició de l'olleria, tot relacionat, diguem, amb la cuina. L'estrella de ma mare són les pajarites, i després també fem moltes corotes de racó, que són unes corotes que m'agraden molt, la veritat. Alguns amets certifiquen que cada peça és única. Todo lo trabajo a mano, sin usar moldes, entonces todas las piezas, al estar hechas una a una, todas son diferentes, no hay dos piezas iguales. El president del govern, José Ramón Bauzá, ha inaugurat la fira acompanyat del batle del municipi, Tomé Oliver. Han visitat les obres finalistes del Premi Benet Mas. Bauzá ha afirmat que la fira està completament consolidada i el batle ha explicat que aquesta edició, número 31, pretén aconseguir el mateix èxit que l'anterior. La veritat que podreu veure que hi ha moltíssimes novedats. En un principi es fan que únicament s'empleava pràcticament per fer olles, gerres, però a dia d'avui se pot trobar absolutament qualsevol cosa, des de joguines, objectes de decoració, qualsevol element que ens pugui imaginar, l'art, en el fang, bueno, pot aconseguir autèntiques meravelles i marratxí sense cap dubte les podreu trobar. De moment el públic s'ha deixat seduir per les peces de les parades. Cada any. Cada any, sí, sí. M'encanta. Sempre compro coses i m'agrada molt. És una cosa que no... Ella de vegades ve dues vegades. Sí, i me va dur l'any passat i jo també. Sempre compram, això és el problema. La Fira del Fang de Marratxí romandrà oberta fins dia 15.